Com ha anat el dinar de festa major? A mi, particularment, m'ha anat molt bé. M'he posat les botes. I tu, Joana? Doncs també m'ha anat molt bé, però aquí no estem per parlar de com hem dinat avui, sinó que estem aquí per la passada. I és que tot el seguici està a punt per fer la cercavila més llarga de totes les santes. Comencem. Joana, tinc taula demanada per anar a sopar avui que ens espera l'Albert. Haurem d'anar tirant, no? Perquè si no, no pillem els focs. Ai, tu va, tira. Sí, ara marxem. Però deixa de parlar ja de menjar, que sembles un jubilat de l'Inserso.